Doncs aprofitant la vinentesa doncs, que ens visita l'Alfons López Tena, diputat del Parlament per Solidaritat Catalana per la Independència, doncs hem tingut a bé, i també ho ha tingut ell, doncs, de tindre doncs, uns minutets a la televisió de Vilassar i doncs, li farem una petita entrevista. Alfons, en primer lloc, moltes gràcies. Bueno, a la vostra disposició, com sempre. Aviam, l'Alfons López Tena, pels pocs que no ho puguin o no ho sàpiguin, és diputat per Solidaritat Catalana per la Independència i abans de ser-ho va ser molt actiu en tot el fenomen de les consultes, comença, si no l'erro, entre Osona i Mataró. Osona, Olot, Mataró. Osona com a comarca i Mataró com a ciutat gran a Catalunya, que som van aconseguir els millors resultats de participació. I a partir d'aquest moment abandona, diguem, la militància Convergència i Unió, per la qual, diguem, o gràcies a la qual vostè, no sé com dir-ho, nomenament de la qual vostè era doncs, membre del Consell General del Poder Judicial, i a partir d'aquí doncs, funda la Solidaritat Catalana per la Independència, i d'això ja fa 2 anys. No, ben bé, any i mig, per ahir. No, però la causa va ser una altra. La causa va ser que després d'acabar el procés de consultes, quan jo només quedava a Barcelona, sí que van promoure tota una sèrie de gent del fet que es fes un referèndum oficial i per tant que es fes per recollir signatures tal com està la llei. I el Parlament de Catalunya, tant Esquerra com Convergència, van votar en contra de permetre recollir signatures, simplement. I aleshores és quan va ser el desencadenant primer de la meva sortida de Convergència i al cap d'un temps de la fundació d'una altra força política que és Solidaritat Catalana per la Independència. Com valora aquest any i mig de formació de Solidaritat Catalana per la Molt trepidant, està molt trepidant, perquè a més, clar, ha estat tenir-ho que fer d'una manera molt ràpida. Tenim una organització absolutament democràtica, per tant tot es vota, tot es debat, tot és obert, i en conseqüència això és molt més complicat de gestionar i de funcionar que no els partits que va de dalt a baix i a dit. I molt positivament, és a dir, s'ha vist que a Catalunya ja n'hi ha el gruix suficient de gent que vol la independència ja, que no la vol com a horitzó, com a somni, com a il·lusió i com a ideal que ja veurem quan, sinó que es converteixi en un projecte real, efectiu i immediat, com passa a Escòcia, per exemple. En relació amb això, la setmana passada, el diumenge de la setmana passada, vostès aprovaven un full de ruta en assemblea. Parli'ns una mica d'aquest full de ruta. Bé, això, és que ara que ja no hi ha eleccions, a 2 anys, 3 anys vista, era aturar-nos una mica i fer una reflexió sobre com es fa el procés d'independència, és a dir, què s'ha de fer, què s'ha de tenir en compte, quins són els punts forts, els punts febles, el que s'ha de promoure de cara a que Catalunya esdevingui un estat independent. Llavors aquest va ser, diguem-ne, el document marc, que serà la guia de la nostra actuació política, social, cívica, de mobilitzacions per als propers 3 anys. I com veu l'aplicació d'aquest full de ruta aquí a Catalunya després de que el Parlament doncs, es votés a favor de, diguem, de donar suport a Escòcia ara que inicia aquest procés? Ara precisament he presentat una moció, ja que el Parlament va votar a favor per part a més molt amplament, no només de Convergència i Unió i Esquerra Republicana, sinó també per part d'Iniciativa i amb l'abstenció dels socialistes, doncs de la mateixa manera que el Parlament dona suport a la celebració d'un referèndum a Escòcia per a decidir el futur polític d'Escòcia, que també doni suport a la celebració d'un referèndum a Catalunya per decidir el futur polític de Catalunya. Estem parlant d'una qüestió de democràcia i és una mica estrany que aquí el Parlament, el nostre Parlament, doni suport a allò que es fa a Escòcia i en canvi no doni suport a allò que es fa a Catalunya. Bé, diguem que això també enllaça amb una de les preguntes que m'havia preparat, és les enquestes del Centre d'Estudis d'Opinió cada cop doncs, demostren que cada cop diguem que els catalans estan més predisposats a avançar cap a la creació d'un estat propi, però en canvi pel que veiem les aliances al Parlament van en tota una altra línia. L'aliança entre el Partit Popular i Convergència i Unió no sembla que vagi en la línia de la separació amb Espanya. No, i això en tots els camps, és a dir, ara ha transcendit molt perquè ja són els segons pressupostos i a més perquè el PP ha tret molt de pit explicant com són aquests pressupostos en benefici dels seus interessos. Però això és així des de fa 1 any i mig al Parlament permanentment i sistemàticament, és a dir, si ho fa tot amb el Partit Popular i tant en tant fa alguna votació simbòlica a efectes de, crec que he dit tan cru, no? però vaja, això d'una de cada 200. I clar, el problema és aquest, el problema és que estem en un país en el qual les altres forces polítiques o bé volen la involució, com és el Partit Popular, o bé volen no sabem bé què, perquè és el Partit Socialista, que estarà en una situació, diguem-ne, d'un cert
estancament davant de la situació política en la que es troba, o bé el que volen són projectes que necessiten l'acord espanyol, que són Convergència, que és Esquerra, que és Iniciativa. És a dir, un pacte fiscal, que la gestió de les infraestructures, que el passaport estigui en català, qüestions d'aquesta mena, que requereixen que el govern espanyol hi estigui d'acord, i és evident, per tot el que ha passat en els darrers anys, que el govern espanyol, ni del PP ni del PSOE, està disposat de cap de les maneres. Per tant, volem gestionar les infraestructures, tenir un aeroport intercontinental, poder tenir una connexió directa dels ports amb ample de via europeu per exportar i portar mercaderies a la xarxa europea. Volem això? Doncs ja s'ha vist que amb l'Estatut i amb l'acord amb el govern espanyol fa 30 anys que es demana, fa 20 anys que es demana i no s'obté. Volem això? Doncs ho tindrem si tenim un estat propi. Si no, és donar-li voltes a la mateixa història. Però per fer-ho més ampli, clar, compte una cosa, en les darreres eleccions al Parlament el tema no era independència sí, independència no, el tema fonamental. El tema fonamental era tripartit sí, tripartit no, i era Montilla sí, Montilla no. Per tant, quan la gent vota independència, quan aquell és el tema central, en aquelles eleccions, com ha estat a Escòcia, i per això ha guanyat el Partit Nacional Escocès, primer en majoria relativa i ara ja en majoria absoluta, cosa que li permet convocar un referèndum. Mentre la discussió sigui volem millor autonomia, gestionar segons quines coses, obtenir un pacte fiscal i més recursos, mentre sigui això, estem atrapats en l'autonomisme que no dona resultats. Solidaritat Catalana per la Independència s'emmiralla en el partit d'Àlex Salmond? O... S'emmiralla en els processos democràtics d'obtenció de la independència, que sempre han estat igual, sempre han estat amb una decisió final per part del poble, que ja dirà que sí o que no, i en el cas de Quebec, per exemple, va dir que no, ara fa ja l'any 95, tots són iguals, són aquells en els quals hi ha un debat social ampli i estudiat sobre què es guanya, què es perd, quins perills n'hi ha, quins avantatges n'hi ha, què passa amb les pensions, què passa amb els subministraments energètics, què passa amb l'estructura productiva, què passa amb els contractes i relacions internacionals, què passa amb la Unió Europea, és a dir, en què afecta crear un estat a totes aquestes coses. I perquè la majoria de la gent opta i vota els partits que proposen la independència immediata. No la independència horitzó, no la independència estació de tren que primer s'ha de passar per unes altres, sinó com a projecte immediat i guanyi les eleccions. Això és el que ha passat a Escòcia, això és el que ha passat a Flandes, això és el que ha passat a Groenlàndia, i això és el que va passar en el seu moment, i ara està passant de nou al Quebec. Llavors, és amb aquesta legitimitat popular és quan s'obri el procés d'independència, en la qual la gent ja decideix si vol o no vol la independència. Hi ha algunes qüestions doncs, que voldria comentar. El conseller d'Economia, Mas-Colell, i el mateix president de la Generalitat, l'Artur Mas, va proposar a totes les forces parlamentàries que si tenien alguna altra proposta de comptes als pressupostos, doncs que la fessin notòria. I pel que tinc entès, Solidaritat és l'únic partit doncs, que ha presentat uns comptes alternatius. Sí. Parli'ns una mica dels pressupostos de la independència. A veure, els comptes alternatius són en dos sentits. Per una banda, per posar de manifest que els pressupostos presentats per Convergència i Unió són falsos, cosa que ja han reconegut ells mateixos. I per l'altra, per dir, no n'hi ha alternativa, sí que hi ha. A Catalunya el problema no és que no n'hi hagi diners i que no recapten impostos, i que per tant no es puguin sostenir serveis públics perquè no recapten prou impostos, és perquè Espanya es roba, és perquè els diners se'n van a Espanya. Per tant, són els pressupostos, és a dir, si els... A més, fem una previsió, diguem-ne, molt baixa. Si amb els 17.000, 18.000 milions d'euros que roba Espanya cada any es destinessin als pressupostos de la Generalitat, què es pot fer? Què es pot fer? Que és augmentar els pressupostos de la Generalitat, entre altres coses, vora un 40-50%. Amb això es poden fer moltes coses i aquesta és l'alternativa. Perquè a més els pressupostos són falsos, cosa que ja han reconegut. Els pressupostos es basen, els pressupostos del maquillador Mas-Colell, que ara ja està fent de thriller, no, com va prometre que no ho faria, és que estem davant d'una història que és molt seriosa. Ell va prometre que no falsificaria els comptes i que no mai creeria els comptes per quedar bé. Doncs ja ho ha fet, perquè recull com a previsió de creixement econòmic un 0,8%, que és allò que el ministeri d'Elena Salgado va dir al juny, obviant que a la tardor ja es deia no, serà una baixada d'un punt i mig. Ara ho acaba de fer públic també el Banc d'Espanya. Ho acaba de fer públic el Fons Monetari Internacional, ho acaba de fer públic la Unió Europea. El dia següent d'aprovar els pressupostos, el triller Mas-Colell, amb tota la barra, va dir oh, és que s'han basat unes previsions molt optimistes i s'haurà de rebaixar a la baixa. Perquè, clar, què diuen? Creixerà l'economia, per tant recaptarem d'impostos més tant, cosa que és falsa. Cosa que és falsa i que a més Alicia Sánchez Camacho ha dit públicament que Mas-Colell en privat, abans d'aprovar els pressupostos, li va reconèixer que eren falsos.
Aleshores, de què estem parlant? D'uns pressupostos basats en, en una previsió de recaptació de diners que és falsa. Segona història, l'any passat el govern espanyol no va pagar el Fons de Competitivitat a la Generalitat, els 749 milions d'euros. Doncs Mascolell els inclou com a cobrats. A efectes de dir que el dèficit ha estat més reduït. Perquè el dèficit que ha obtingut el senyor Mascolell, del govern dels millors, és el mateix que va tenir l'any anterior en Castells del govern dels pitjors. El mateix. Cosa que es farà pública pel Banc d'Espanya i la intervenció de l'Estat perquè ha maquillat els comptes. D'això està parlant. Per això la Crèdit de Generalitat no té cap crèdit i no hi ha ningú que li vulgui comprar emissions de deute. Perquè estem parlant d'una administració que falsifica els seus comptes. Vostès en les falsificacions les tenen molt controlades i molt de la vora. Bé, és una de les coses. No, no, home, per a veure, per dir la veritat, és que és clar, que no es poden presentar. Mira com, a veure, en els pressupostos no n'hi havia ni, com que els pressupostos són de color de rosa ficticis, al dia següent van dir, no, eren preoptimistes, baixem un 3% el salari dels funcionaris, al dia següent d'aprovar-los. Estem parlant d'un govern que s'enganya. I mereixen que hi hagi un govern que no s'enganyi i un Mascolell que no es dediqui a maquillar els comptes, perquè si això estigués fent una empresa privada, se'n diu falsificació de balanços. Parlant de retallades als salaris dels funcionaris, vostès van presentar una proposta de retallar els salaris també dels alts càrrecs. Va quedar en via morta. No, van votar en contra, no, va quedar en via morta, no. És a dir, Convergència i Unió, el Partit Popular, el Partit Socialista i Esquerra Republicana de Catalunya van votar en contra. L'únic que va votar a favor va ser Ciutadans. Però clar, aquí tothom té, com s'ha vist ara, no sé si m'ho preguntaràs, amb la història de les motxilles de la Diputació, els partits del règim, els que porten ja 30 anys, els partits tradicionals, tenen un sistema d'equilibris que, en fi, que no els interessa a ningú tocar-hi gaire els nassos de l'altre. En conseqüència, aquesta proposta de rebaixa d'un 20% de la retribució dels càrrecs de lliure designació de la Generalitat, van votar en contra. No sé què dir, via morta, es vota, potent que no, per tant no rebaixa, ja està. Parlem una mica ara sí del tema estrella del dia, que és que la Fiscalia finalment ha admès a tràmit i que farà pròpia la denúncia que vostè va presentar i que serà la mateixa Teresa Compte, la Fiscal General de Catalunya, qui tirarà endavant el procés. Se senten recompensats per la justícia espanyola? Sí, perquè afortunadament en aquest cas no està la justícia, per ser espanyola, no està fora de l'abast dels Mas, dels Montilla i del pentapartit tradicional del règim català. Perquè mira aquí què ha passat, estem parlant d'una història que la Diputació durant 10 anys ha reconegut per ells mateixos, des de l'any 2000 ha estat pagant sobresous. Sobresous als designats ha dit que això durant 10 anys així s'ha mantingut o durant 11 anys sense que ningú digui res, que quan arriba Convergència i Unió el que fa el president en aquest sentit molt positiu és suspendre això, sotmetre-ho al plenari i demanar un informe jurídic que no n'hi havia cap en la qual se li diu que això és absolutament il·legal, l'informe que ha fet la pròpia Diputació. Nosaltres al davant d'això quan reclamem la documentació i la informació perquè se'ns digui de quants diners parlem, com s'ha fet això, quins decrets, quines persones, quan cobrava cadascú, se'ns ha negat per la Diputació, alegant que això són secrets, que és un secret oficial, cosa que no pot fer, si un secret oficial ho designa el Consell de Ministres o la Junta de Jefes d'Estat Major, en fi, aquestes coses. Però en fi, què secret? Aquest secret que a més ho fa dient no tenen dret com a ciutadans, no tenen dret com a interessats, no tenen dret com a diputats, a saber-ho. Amb el que teníem, el mes de gener, això s'arrossega des de setembre, vam fer una denúncia a Fiscalia per posar al seu coneixement les dades, documents que teníem, els que no en teníem, i per tant que obrissin, si així ho consideraven, que hi ha indicis racionals de delicte, una investigació, que és el que han decidit el dia d'ahir. Obrir investigació, obrir diligències, reclamar a la Diputació que enviï tota la documentació, i això respecte als 4 presidents de la Diputació que durant el seu mandat s'ha fet aquestes pràctiques de pagament de sobresous, ha dit, amb diners públics, sense cap cobertura legal, que són Montilla, Corbacho, Foguer i Rolles, que és el que ho va establir. Però el que es crida l'atenció és que des de setembre fins ara cap partit polític ha fet res. Ningú. Tots ells tenen diputats al Parlament, a la Diputació de Barcelona. Tots. Iniciativa, Convergència, Esquerra, Socialistes, el Partit Popular, i ningú d'ells ha dit absolutament res. Ni s'ha preocupat per l'assumpte, ni ha tret documentació, ni res, de res, de res. Per tant, ha de ser la Fiscalia Espanyola la que actuï. Perquè, què fan?
silenci i mantenir també esclatat el tema Matas. Qui ha tret el tema Matas, per exemple? El País. Tu has vist que la premsa catalana, en l'Avui, en el Punt, en la Vanguardia, en el periòdico, o en les ràdios o televisions, TV3, en Catalunya Ràdio, en la RAC, estiguin tractant aquest tema? Del de Matas o de la Fiscalia respecte a les botxilles? Doncs no. Bueno. No, jo ho deixo ahir, simplement. Ara nosaltres no pararem. No, nosaltres no pararem. O sigui, nosaltres no pararem, evidentment. Però vostè creu... Com a partit polític que té com a objectiu la independència de Catalunya i una Catalunya neta, una de les raons o un dels objectius és que prou corrupció, ja està bé de robar. Ja està bé de robar, o sigui, que s'aturi el robatori i que els que han robat responguin davant de la justícia. Però vostè creu que realment la justícia, ara veiem com hi ha una televisió que emetrà un documental precisament que versa sobre això, si hi ha una justícia per als rics, una justícia per als pobres i que aquesta justícia pels rics no arriba mai? No ho sabem, el que passa, però això no és un argument per no fer les coses. Evidentment que les coses són difícils, nosaltres hem que portar aquest tema en solitari sense suport de ningú, amb l'hospital manifesta per part de la Diputació i sense cap suport per cap partit polític des del setembre, octubre, novembre, desembre, gener, Ara, si no treballes, si no fas les coses, és quan no aconseguiràs resultats. De vegades treballar no s'aconsegueix res, però sense treballar segur que no. Quan vostès fan això, quan vostès denuncien currículums falsejats, quan vostès fan això se'ls acusa de degradar les institucions. A veure, qui degrada les institucions? Una senyora que és nomenada vicepresidenta de la Generalitat i que és de fa anys sent regidora i sent diputada del Parlament de Catalunya falsifica el seu currículum i diu que és llicenciada en psicologia quan això és mentida. Per haver plagiat part de la seva tesi doctoral, va tenir que dimitir el ministre de Defensa d'Alemanya l'any passat. Qui degrada les institucions? Qui falsifica els comptes? Qui enganya els ciutadans? Escolta, a mi m'és igual que la senyora Ortega sigui o no sigui llicenciada en psicologia de cara a ser vicepresidenta de la Generalitat. Això no és un currículum ni es fa per oposicions. El que no es pot fer és enganyar, que és una altra cosa. El que no es pot fer és fer-te valer, perquè llavors és quan acabes en Grècia. Quan acabes en Grècia és quan la vicepresidenta del govern es descobreix que ha mentit durant anys i no passa res. A diferència del ministre de Defensa d'Alemanya, que és bastant més important que no la vicepresidenta d'una comunitat autònoma espanyola, com és la Generalitat de Catalunya, que no és que hagi falsificat el currículum dient que és llicenciat quan no ho és, que la seva tesi doctoral real i que va fer fa dècades, hi havia una part que estava copiada d'un altre llibre. Això és el que li fa dimitir. Això és la diferència dels països i els governs seriosos dels governs de pandereta i dels parlaments de fireta. Vostè no deu tenir molts amics al Parlament, no? No gaires, no. Però és que nosaltres no hem anat al Parlament a fer amics. Nosaltres el que volem és acabar amb la corrupció, regenerar democràticament la vida política catalana, que està molt estancada, després de 32 anys de repartir-se-ho tot entre amics i coneguts, i assolir la independència de Catalunya. Per tant, és el poble que els dirigim, no als altres diputats. Els altres diputats són rivals. Entre els seus rivals i enemics, doncs, òbviament, doncs, hi ha ciutadans que s'enfaden molt, ciutadans i el Partit Popular que s'enfaden molt cada cop que vostès fan servir l'expressió Espanya ens roba, i a tomb d'aquesta expressió vostès han tirat endavant una campanya. Sí, però, no, però a veure, no s'enganyi. És a dir, qui va prendre la decisió de prohibir, i està el diari de sessions i estan els vídeos del Parlament, de prohibir que es digués Espanya ens roba, que es digués espoli fiscal i que es digués qualsevol expressió que la majoria de la cambra consideres que havia de prohibir, literalment així, va ser Convergència i Unió, el Partit Socialista i el Partit Popular. El Parlament de Catalunya no governa el Partit Popular i Ciutadans. Són 22 diputats sobre 135. Davant de l'escàndol que es va generar és com van tirar enrere aquestes prohibicions. O sigui, parlem d'un Parlament en el qual resulta que els seus partits majoritaris consideren que tenen dret a prohibir el que diuen els diputats perquè no els agrada. Per això li diem el Parlament de Fireta. Perquè això no passa enlloc excepte en règims autoritaris i que són de cartropedra, que dona igual, o sigui que tothom sap que això se'n diu Parlament, però bueno, que en pràctica res, és per mantenir les apariències i fer una cosa maca i prou. Conseqüència, fan aquesta mena d'actuacions. Però no ens equivoquem aquí dient, oh, és que Ciutadans del Partit Popular, no. Ciutadans del Partit Popular, Partit Socialista i Convergència i Unió són els que van prendre aquella decisió. Tornem una mica a l'actualitat. Vostè com a valencià,
com a valencià i com a exalumne sí. de l'Institut Lluís Vives, com s'ha pres que s'anomenés aquests alumnes, bueno, que se'ls posés el nom d'enemics? Com bueno, a mi es recorda perquè, a més, precisament jo, quan vaig estar en Lluís Vives, també fa molts anys, érem un dels instituts que estaven en la punta de llança de la lluita contra la dictadura. Estic parlant dels anys 72, 73, 74, i per tant, ara es pot dir, oh, és que era el final del franquisme, sí, però no sabem que era el final. Però t'asseguro que els que estàvem en aquell moment, en 15 i 16 anys fent això, no sabíem que era el final. I era la ciutat, no ho sabia. No, llavors, el Lluís Vives va ser un dels de la punta de llança de lluitar contra la dictadura i l'organització de manifestacions, vagues, etc. al batxillerat. Per tant, jo molt content que aquella llavor, de fa 40 anys, torni a reneixer ara en la lluita per la democràcia i per la llibertat. Perquè aquí el que estem parlant és d'una policia que el que fa és considerar que els ciutadans són els seus enemics, quan el que estan fent és protestar pel que consideren oportú. O sigui, és que és el dret mínim de manifestació, d'expressió, de tota mena, que existeix en una democràcia. I com a valencià, com veu el futur de TV3 al País Valencià? Fa un any que la van tancar. Mentre estigui el Partit Popular i el PSOE, no l'obriran de nou, com es veu clarament. És a dir, el que fan és posar condicions successives cada vegada més estranyes per a reobrir-la. I aquí tornem a la història de sempre. Quan es va tancar TV3, la comissària europea de comunicació, a la qual se li va fer una pregunta al Parlament Europeu, va contestar, bé, és que si Catalunya fos un estat independent, sí que podria intervenir la Unió Europea, perquè llavors seria bloquejar les emissions d'un estat membre. Però des del moment que són emissions dintre del mateix estat, la Unió Europea no pot intervenir perquè són qüestions internes. Tornem al mateix, o sigui, si som estat tenim capacitat d'actuació, si no el més petit sàtrapa provincial i corrupte de València pot tenir les emissions de TV3 i no passa res. Aviam, ara anem per acabar perquè se'ns tira el temps a sobre. Jo li faig uns ítems així i vostè doncs respon en la major brevetat possible. Ho intentaré. Aviam, cap on va la transició nacional de Convergència i Unió? Cap enlloc. És fer bollir l'olla i no va enlloc. Solidaritat és un partit diferent? Sí, és un partit nou que no té la taca i les inèrcies de la transició, que és d'organització interna democràtica i que està a favor de la manera compromesa, activa i quotidiana de la independència de Catalunya. Això ho fa nou. Hi haurà pacte fiscal? No. No, i prou? No n'hi haurà. N'hi haurà, si de cas, el 2013, que el govern del PP li deixarà anar algunes engrunes de tant a la Generalitat, 2 milions per aquí, 2 milions per allà, perquè puguin pagar les nòmines, i res més, algun retoc en impostos que puguin dir que és el millor pacte fiscal de la història. Històric. Com tots els anteriors, que sempre han estat els millors de la història, l'últim era estratosfèric. Recordo que se li va dir, ara no sé què diran. És que ara no sé. Proposar que el proper li diguessin... Sí, supercalifragilístic, espialidós o alguna cosa així, sí, clar, perquè després d'estratosfèric la cosa es posa molt... Pujant munt. Claro, i ja està, res més. Res més. Si per pacte fiscal entenem allò que ha promès Convergència i Unió, que portava en el seu programa i que defensa el Parlament. I és que la Generalitat recapti, gestioni, liquidi i tingui capacitat normativa sobre tots els impostos, taxes que es paguen a Catalunya. Ja s'han deixat fora les cotitzacions socials, que és el que vam dir com a solidaritat. Inclogui les cotitzacions socials, que són els impostos que es paguen, i que també n'hi ha Espanya en roba, en pensions. Això ho van deixar fora. Doncs aquest objectiu fracassarà. I a Convergència i Unió ja ho saben, que fracassarà. I quan un altre projecte que esperem que fracassi és el transvasament de l'Ebre. Tindrem transvasament de l'Ebre? Per part del PP, sí. Per part del govern espanyol, sí. Ja estan decidits a fer-ho. Si ho ara diu que s'oposa, ja veurem. Li donem el benefici del dubte. Per part nostra estem activament i estarem activament en contra. Ja hem estat en mobilitzacions organitzant qüestions amb la gent de l'Ebre. És a dir, per part de solidaritat, ni una gota cap a Espanya. Corredor Mediterrani... Mira, el corredor mediterrani, jo recordo que fa com 22 anys, la portada del Temps, on sortien els presidents Pujol i Lerma, deia, amb motiu de la trobada que havien fet sobre aquest tema, deia, el corredor mediterrani, el futur econòmic d'Europa. Això fa 22 anys. Per tant, tindrem corredor mediterrani quan tinguem un estat independent. Quan puguem prendre nosaltres mateixos les decisions. Això és el que s'intentava aconseguir per l'Estatut. Igual que el concert, i va fracassar. Això és el que s'ha intentat per moltes vies diferents. Totes han fracassat, doncs siguem pragmàtics i realistes. Quan una via fracassa, que és l'autonomista,
que fa molts anys que va funcionar, però arriba un moment que fracassa, que no dona resultats, que no traiem res. Escolta, el pacte fiscal, ara fa poc es va fer a Barcelona un gran acte de reivindicació, amb Foment, amb la Societat d'Amics del País, amb l'Ateneu Barcelonès, amb la Cambra de Comerç, per commemorar que l'any 1899 va ser la reclamació del concert econòmic en aquella mateixa seu. No, doncs fa 113 anys. La reclamació de les infraestructures i de les connexions ferroviàries a França estava en el Memorial de Greuges, que és del 1779, commemorem ara com el 127 aniversari. Llavors, ja és hora de fer les coses ben fetes, perquè el fracàs no es porta enlloc. El fracàs es porta a la frustració permanent. Avui s'ha sabut una altra cosa, i és que te recordes que va generar molts problemes, molta oposició, però es va aconseguir que la Comissió del Mercat de Telecomunicacions s'instal·lés a Barcelona? Molt bé, doncs avui ha anunciat el govern espanyol que no, que la retira i se l'emporta a Madrid. Sí, és clar, a veure, per a poder fer un estat plurinacional en la qual hi hagi Endesa, és necessari que hi hagi algú en l'altra part, en l'altra banda, que és el projecte de CiU, que és el projecte d'Esquerra, que és el projecte d'Iniciativa dels Socialistes. Cal que hi hagi algú a l'altra banda, i a l'altra banda el que hi ha és el que vol tractar-te com una província escallada. Se'n va la Comissió de Mercat de Telecomunicacions, els aeroports no s'opta absolutament res, connexió mediterrània absolutament res, res de res de res, excepte a veure si aquí després de molt d'això aconseguim col·locar la casa de putes més gran d'Europa, anomenada Casino. Aquesta era l'última pregunta. Claro, pues, aquest és el projecte de Catalunya, això és el que hem de viure. Suposo que s'ho diré guitat, si ho posa. Evidentment, d'una manera total i absoluta. Perquè no és aquesta l'economia que interessa a Catalunya. Som un país industrial i si funciona, funciona el sector exportador. És a dir, això no és que s'afegeixi. No és que diguis, mira, tenim el que tenim i això és un plus. Pel seu volum, per les activitats que va connexes de prostitució, de tràfic de drogues, de població flotant, de la pròpia via de corrupció que pot generar respecte a forces polítiques o entitats públiques, que ja en tenim prou, com perquè es vingui més, des de Las Vegas o des de Macau, doncs aquest és un projecte que és absolutament contrari a qualsevol criteri que pugui tirar Catalunya endavant, perquè a més els números també són falsos. És a dir, és fals que es creïn tantes llocs de treball, és fals que aquest volum d'inversió generi tota aquesta qüestió, no n'hi ha més que veure quines són les dades reals del projecte, i estem en una mena de bienvenida de Mr. Marshall amb un president de la Generalitat arrossegant-se com un cuc al davant d'un magnat de Las Vegas, que, en fi, per nosaltres és absolutament vergonyós, ni tan sols que es pugui plantejar, a més, fent lleis pròpies, suspendre l'eficàcia de totes les lleis perquè ja tinguin una mena d'illa pròpia sense drets laborals, sense drets de ningú, excepte d'explotació, és a dir, una casa de putes. Bueno, doncs no és això. No és això, és a dir, no, Catalunya no tirarà endavant, ni el poble català tirarà endavant, sobre la base de dedicar-se a servir taules i a acompanyar el client a l'habitació de sobre. Senyor Alfons López Tena, amb aquesta sentència jo crec que hauríem de donar per acabat aquesta entrevista, en altres coses, perquè d'aquí 10 minuts sí, vostè ha de presentar els pressupostos de l'estat propi, bueno, els pressupostos de la independència en aquesta sala, la sala Galvany, regraciar-lo doncs, pel fet d'haver tingut doncs, aquesta mitjoreta llarga de compartir d'aquí amb nosaltres amb les càmeres de Vilassar Televisió. Res més. Dic-li que estem doncs, a la recíproca doncs, per si mai ens necessita per qualsevol qüestió. I res més, doncs, als nostres televidents doncs, els acomiadem aquí i ho deixaríem aquí. Moltes gràcies.